també estem molt contents de que es pugui fer aquest partit amb el futbol femení. Com a dona jo tinc que dir que ho agraeixo encara més. I res més, necessitem la col·laboració de tots, la solidaritat. Si no ve de fora, nosaltres com a entitat no podem fer res. Vull dir, nosaltres estem per canalitzar aquesta solidaritat exterior. Quin orgull poder veure la selecció aquí, a casa nostra, i encara més fer-ho per una causa solidària. No d'oblidar fer un reconeixement als clubs que també faran possible aquest partit. La Plana de Santa Bàrbara, la Rapitenca Unió Esportiva, les Terres de l'Ebre Club de Futbol i el femení Alcanar Club de Futbol. Gràcies per deixar jugar les vostres jugadores. Elles tindran una oportunitat única, tindran l'oportunitat de jugar contra una gran selecció, com és la catalana. Esta setmana sembla que és la setmana del futbol i la setmana de la dona, no? Com molt bé ha dit, esta setmana hem tingut els premis del Balón d'Or, hem tingut una gran repercussió mediàtica en el tema de la dona, en aquest cas per la jugadora del Barça, però sí que és veritat que cada vegada el futbol femení està agafant més força. Aquí a Alcanar ja en tenia. Nosaltres a la Ràpita hem començat una miqueta més tard, però sí que és veritat que juntament amb el seu president, que avui també està aquí acompanyant-nos, estem agafant força en tot el tema del futbol femení i en tot el tema de la igualtat. Venen jugadores de Girona, de Lleida, de Tarragona i de Barcelona. Hem intentat que sigui una selecció bona, potent, atractiva i jugadores compromeses amb el que estan fent. No tothom serà Alexia, que me l'estimo molt, però el futbol existeix perquè hi ha moltes noies que no reuen res d'això i només ho fan perquè els agrada. I això és la grandesa per mi del futbol femení. M'agradaria de veritat doncs, que tothom es bolqués en aquest partit doncs, perquè el que realment va passant aquí doncs, va ser gros. Jo vaig estar visitant amb el Joan i evidentment és una cosa important i ens faran falta fons per poder refer el que s'ha fet malbé. La Federació Catalana també va estar al costat vostre modestament amb tot el que ha pogut ser, Jo vull donar les gràcies avui també amb aquest acte, sobretot als que ens acompanyeu, tant presidents com presidentes, com regidors, com a companys de junta, com vicepresidents, donar-vos les gràcies a tots per acompanyar-nos avui aquí aquest acte, que crec que és un acte dels més importants de la Federació Catalana de Futbol, que és un acte solidari, i a la premsa. La premsa crec que ha de fer el que realment pot fer, que és donar difusió d'aquest acte, ajudar també, difundir, perquè sigui aquest acte de dimecres que ve un èxit total. Gràcies al treball en equip i la cooperació, a unir esforços i aprofitar les diferents facultats, els recursos d'aquest gran equip que hem conformat des del principi, la Federació, la Plataforma Montsortirem, l'Ajuntament d'Alcanar, les entitats esportives, els clubs esportius d'aquí del municipi, hem aconseguit conformar aquest equip que impulsa amb força aquest projecte solidari sense precedents. Per tant, ens hem de felicitar.